L'educació com a acompanyament mental. Aquest és el títol d'aquesta conferència que ens adreçarà, com he dit, el doctor Ramon Maria Nogués, catedràtic emèrit d'Antropologia Biològica de la Universitat de Barcelona. Escolapi, ha fet estudis i publicat nombrosos llibres de pedagogia, filosofia i teologia. En acabar la conferència iniciarem la part del diàleg. Què significa la part del diàleg? Doncs, durant l'estona de la conferència, tothom ben atent, però també tots aquells dubtes, qüestions que us sorgeixin, les podeu apuntar en un paperet que teniu en aquestes carpetes que us han donat i al bolígraf. Apunteu tot allò que creieu necessari exposar i jo mateix estaré per aquí baix recollint totes aquestes inquietuds. Quan comenci l'espai de diàleg, li donaré la Vane que farà de moderadora i farem les qüestions al doctor, d'acord? A partir d'aquí, recordar-vos també que per ser ben puntuals, a 3:15 aproximadament anirem tancant l'espai de diàleg per poder esmorzar. Molt bé, doncs donem pas al doctor. Bon dia i moltes gràcies per haver-me convidat, tot i que quan l'amic Ignasi Clavel em va trametre aquesta demanda, ja li vaig advertir que jo no sóc ni molt menys expert en educació especial, però sí que estic convençut que tots som una mica especials, i ho dic en sèrio. I precisament voldria enfocar la pinzellada que aquest matí exposo en aquest sentit. Sabeu que avui en la nostra societat s'ha posat de moda, de manera justificada, l'expressió aquesta Me Too, jo també estic en aquest conjunt, jo també estic en aquest col·lectiu, jo també estic en aquesta situació. I quan es parla d'educació especial, jo sovint penso que això que us deia al començament, que cada un de nosaltres tenim algun aspecte d'especial i per això som singulars. El que passa és que hi ha persones que ho tenen d'una manera més intensa, que requereix més atenció, etc., com vosaltres sabeu molt bé. Aleshores, el que jo intentaré fer és simplement fer algunes pinzellades que poden acompanyar l'acció educativa. L'acció educativa, com sabeu molt bé, sempre és un intercanvi de mons mentals. No és un solo, sinó allò que en el ballet en diuen els francesos un pas a deux, un pas a dos. És un diàleg entre l'educador i el que definiríem com educant, i és en aquest diàleg que es produeix aquesta intersecció de mons mentals sempre molt complexos. Aleshores, és precisament l'atenció a la complexitat el que ens pot fer entendre una mica millor, no del tot, perquè això és impossible, però ens pot ajudar a entendre una mica millor com sóc jo, que això per un educador és molt important, fer una mena d'anàlisi habitual de consciència i molt més d'inconsciència, és una anàlisi molt important, i aprendre a fer una anàlisi del món mental d'aquella persona amb la qual estic fent el pas a dos, aquest ball que intersecciona aquests mons mentals. Clar, això és un programa, evidentment, molt ampli, però jo simplement faré la pinzellada a partir d'algunes conviccions que avui permet tenir l'estudi del cervell, que és un tema que a mi professionalment m'ha interessat per diverses raons i que ens ajuda a descobrir el nostre món mental, tasca en la qual la civilització hi ha treballat des de sempre, però en la que avui els avenços del món científic a propòsit de l'estudi del cervell ens permet establir algunes correlacions que sempre resulten interessants. La finalitat és comprendre la complexitat del món mental. Això és molt important. El món mental no és mai simple, sempre és molt complex. I entendre aquesta complexitat ens ajuda
a enriquir la nostra comprensió. Aleshores, teniu un paper, un quadre, que us hem posat en la carpeta aquesta que teniu, i em referiré a aquest quadre, que com tots els quadres no són veritat, perquè les simplificacions sempre són molt discutibles, però que em sembla que pedagògicament aquest quadre ens pot ajudar en aquesta feina que deia que intentaré fer en el temps que tenim. En aquest quadre hi ha representat, intenta representar de manera esquemàtica, les grans dimensions orgàniques, morfològiques, del que és el cervell humà. En general, el cervell dels vertebrats, però específicament aquí el cervell humà. I des de baix, que serien les zones més antigues, fins a dalt, que serien les zones, diguem-ne, més modernes evolutivament, aniré comentant alguns aspectes d'aquestes estructures orgàniques que expliquen, o ajuden a explicar, les nostres reaccions mentals. Veieu que, a baix de tot, hi ha una petita paralel·logram que diu automatismes orgànics inconscients. Això, des del punt de vista educatiu i relacional, no és massa important perquè, com diu la mateixa paraula, són automatismes i són inconscients. Són molt importants perquè la major part de garanties que cada un de nosaltres funcioni correspon a aquesta zona del cervell, que és la zona que entenem com a tronc cerebral, i que si hi ha una lesió important a aquest tronc cerebral, doncs amb molta freqüència pot significar la mort, perquè controla gran quantitat de paràmetres, però aquesta estructura no intervé d'una manera específica en el món mental. Per tant, no ens crea, diguem, aportacions interessants pel que fa referència al que jo m'estic referint. Pugem en el nivell superior a aquest, que hi diu programacions conductuals de supervivència. Això sí que ja és molt important i enriqueix la nostra concepció de la conducta humana. Aquestes programacions, des del punt de vista orgànic del cervell, correspondrien més o menys al que en diem l'hipotàlam, que és una estructura que està sota del tàlam cerebral, més o menys en aquestes coordinades que estic assenyalant amb els dos dits, una estructura que, a més, a sota, des del punt de vista morfològic, té una glàndula molt important, petiteta, que té el tamany, diguem, aproximadament d'un pèsol, per tant, és petita, està allotjada a la cadira turca de les esfenoides, en fi, això és l'anatomia, i que és una glàndula importantíssima perquè regula la major part d'hormones de control cerebral. Aquest hipotàlam, que, diguem-ho ràpidament, què és? Podríem dir que és el disc dur, correspon al disc dur d'aquelles conductes sense les quals la vida esdevindria impossible. Per tant, són els garants, els que donen la garantia, aquestes conductes, de que la supervivència es podrà tirar endavant. Hi ha diverses conductes que es poden relacionar amb aquesta estructura, però les que assenyalo aquí són les més importants. Veieu que diu l'alimentació, això és obvi, si un no s'alimenta a un termini relativament curt es mor, per tant, alimentació, sexualitat, la sexualitat pel que fa al grup, doncs té un aspecte que és el reproductiu, molt important. Sense aquest aspecte reproductiu l'espècie desapareix. Per tant, la sexualitat individual no és delegable, la reproductiva sí, jo la tinc delegada, per exemple. És a dir, no cal que tothom tingui fills, però tothom té unes determinades característiques sexuals i això afecta a tota la població, no hi ha excepcions, hi ha diversitats però no excepcions. L'agressivitat, això és fonamental, si davant del depredador i la vida funciona per depredació, tota,
de tots els animals i plantes que existeixen, tots funcionen depredant els altres. A vegades hi ha gent que ho lamenta, però és perquè no s'ha enterat del que és la vida. Clar, una cosa és que jo no vulgui matar un pollastre, aleshores ho delego també, que me'l matin, però el cadàver que me'l portin a casa perquè me l'haig de menjar. És a dir, mengem cadàvers de plantes o d'animals, del que sigui, però tots depredem. Aleshores, si quan ve el depredador no ens sabem defensar, la nostra supervivència està amenaçada d'una manera molt seriosa. Per tant, hi ha una agressivitat que forma part essencial de la vida, que no vol dir violència, això, l'agressivitat té moltes versions, culturalment molt interessants, etc. I després hi ha dues altres funcions, potser no tan específiques, però que són també molt importants, que són la jerarquia, per ordenar una mica la vida caòtica dels grups. Això els animals ho tenen molt ben estructurat. Jo recordo que una vegada Monsenyor Bisbe, ja fa anys, perquè ja tinc anys, esclar, però Monsenyor Bisbe li comentava, li deia, de fet, on la jerarquia es veu més en el món animal, on brilla la jerarquia és en el món animal, està perfectament estructurada, les cacatues, en els monos, en els peixos, tothom té estructures jeràrquiques, perquè són imprescindibles. Una altra forma és com les organitzem. I la territorialitat, que això també és bastant àgil, hi ha formes diverses, que en la versió humana en diem la nacionalitat. En fi, ara no vull entrar en problemes, però això que la gent diu si són nacionalista ho és tothom, tothom. Passa que uns són hegemònics, els altres són minoritaris, etc. Però tothom parteix d'un racó, que és el seu, i aquest racó forma part de la identitat profunda de la persona. L'altre dia em parlaven d'una criatura que per raons de la vida es havia mort, en fi, etc. Anava molt ben cuidada, però de mà en mà. De mà en mà, un dia estava als avis, l'altre dia estava amb aquell, l'altre dia estava amb aquell, sempre molt ben cuidada. Però un dia, a la festa de Reis, va demanar un armari. És clar, tothom es va quedar una mica sorprès. I va dir, sí, és que vull un armari perquè sigui el meu i hi posaré les meves coses, que estaran fixes. Estava tipa de donar voltes en un territori que no era de ningú, amb una... Tothom parteix d'un territori fonamental, els animals també i els humans. Bé, tot això, aquest conjunt de conductes, això és viure en primera instància. Lo de més són assignatures d'adorno. A veure, ens entenem bé, És a dir, són superposicions, però és que si això no es compleix, tot l'altre fa fallida. Aleshores, com que és tan important, a vegades no hi donem importància, perquè es dona per obvi. Però en l'educació, moltes vegades, cal aprendre a veure darrere de les demandes, de les alteracions, de les transgressions, etc., com es reivindica la possibilitat d'exercir la vida en totes aquestes circumstàncies. Perquè si no es fa això, la supervivència humana desapareix, i la de qualsevol animal. Per tant, veieu que aquí, clar, aquestes conductes estan garantides, és a dir, està previst en l'estructura orgànica que es realitzaran bé, precisament perquè no sabem quins circuits, perquè ho coneixem molt malament, però no sabem quins circuits funcionen en el nostre cervell que fan que aquestes conductes ens resultin agradables. Però sí que sabem, per exemple, que després de menjar, quan estem bé i tenim gana i tenim un aliment adequat, que són les condicions adequades per l'alimentació, després d'haver fet aquesta conducta, que acostumem a fer 2 o 3 vegades cada dia, depèn dels costums, després d'això el cervell, doncs, via aquesta glàndula que us deia, ens segrega un xútic d'oxitocina, que és una hormona
que ens dona tranquil·litat, allò que després d'un bon dinar doncs un té ganes de seure una mica i estar tranquil i tot això. Això al cervell dona un premi quan aquestes conductes es fan bé, no violentament, no agressivament, massa, etc. Quan es fan bé, el cervell ho premia. I tot això està programat. L'estètica, totes aquestes coses estan programades. Veieu doncs que aquí hi ha un nivell de programacions important. Pugem un pis més, diguem, amunt, i veieu que aquí hi ha tercer pis, diguem, dreta i esquerra. A l'esquerra hi teniu el món de les emocions i els sentiments. Això és una adquisició moderna dels cervells, és una adquisició moderna, vull dir, dels vertebrats i molt rica en els mamífers. Què són les emocions? Són un ressò molt potent que té en nosaltres les conductes o molt agradables o molt desagradables. Aleshores, vibrem. Quan aquesta conducta es realitza bé i molt bé, aleshores vibrem. I la persona se sent com enaltida, se sent com entusiasmada, etc. Si és bona l'experiència, o bé se sent dolorosament deprimida, etc., si l'experiència és dolenta, perquè les emocions, evidentment, n'hi ha moltes, descrites de moltes maneres, amor, odi, aversió, goig, tristesa, esperança, desesperació, ira. Aquestes són les que definien al segle XII, després han anat variant, etc. Aquest és el món emocional. A vegades jo, els alumnes, quan parlant d'aquestes coses, etc., els deia que les emocions són el technicolor de la vida. Quan érem joves en dèiem technicolor perquè encara hi havia moltes coses en blanc i negre, i la televisió, per exemple. Aleshores, esclar, què afegia el technicolor? Què afegia? No afegia nous arguments, els arguments són els de l'hipotàlam. Però la capacitat emocional afegeix gràcia, vivor, afegeix. I per això els humans, a vegades, massa, penso, agafem com amics els animals. Això mereix molta anàlisi, A vegades som més amics dels animals que de les persones, perquè són menys problemàtics. Fer-se un amic humà, vaya lío. Ara un gos, mira, ho aguanta tot. Sí, un gos no tens l'obligació de dialogar-hi sense imposar-les i que no sé quantes, Un humà sí. Bé, dic això perquè veieu que com manegem les emocions. A veure, les emocions, no sé si em passaré ara, no? Expliquen el 90% de tot el que fem. Ara m'he passat, Però no hauria de rebaixar-ho gaire, I de fet, agafeu els punts principals de la nostra existència, per exemple, l'amor o la mort, i pregunteu-vos el paper que hi té l'emoció. I veieu que m'he quedat curt. És més del 90%. Quan se'ns mor un que estimem, aneu a raonar-ho. Les raons són perfectes, no? Li ha fallat això, li ha fallat allò, ja tinc totes les raons. Què expliquen del meu estat d'ànim? Res. Perquè allò és una qüestió fonamentalment emocional. Bé, dic això perquè això passa en moltes coses. He dit l'amor i la mort, però abans he parlat dels nacionalismes, després podria parlar de 10.000 coses més, no? De les relacions amb els humans, de la protecció dels propers, de l'efecte que tenim als gens que són parents dels nostres i com aquest efecte es va diluint a mesura que els gens s'allunyen, i per això cada un és amic de la família, del clan, etc. Però si després ve un personatge estranger, diem a mi que m'expliquen, que això ja ho intentem corregir, després en parlaré una mica, no? Però vull destacar la importància del món emocional. Des de fa uns anys sabeu que això s'ha recuperat, sobretot també per la influència del món neurològic, d'altres coses, perquè
Avui la neurologia mostra, no demostra, però sí mostra, que les xarxes del cervell que utilitzem per raonar no es distingeixen bé de les xarxes del cervell que utilitzem per emocionar-nos, i per tant que l'emoció i la raó funcionen barrejades del tot i sempre en el cervell, raríssimament funcionen per separat, i per tant educativament s'ha recuperat la intel·ligència emocional, en fi, totes aquestes coses, cuidado, que són coses que Baruch Spinoza havia deixat molt clares, etc., o altres autors, com el mateix Pascal, enfront de Descartes, per exemple, en la història de la filosofia. És un tema recurrent, però que ara la neurologia ha tornat a posar en relleu d'una forma oportuna, la raó. Això seria el tercer pis, lletra A. I a l'altre cantó, el tercer pis, lletra B, hi ha el raonament. El raonament i la consciència reflexiva, la capacitat recursiva en el llenguatge, per exemple, d'incloure subordinades en un pensament, en una oració literària, el que sigui, no? Allò que dic jo penso que tu em vas dir que el teu amic havia sospitat que un altre... Ara acabo de fer una cosa complexíssima des del punt de vista mental, absolutament complexa. Això només ho fem els humans. Els animals es queden en el primer nivell. Aquell em vol matar, per exemple, no? M'ho sospito. Segurament no s'ho formulen així, però s'ho imaginen. Ara, després, pensar que l'altre li ha dit que tot això ja és una capacitat... Tot això és fruit d'una singularitat humana. De manera que, esclar, la capacitat de raonar és singular i única. Però no és principal en la major part de les nostres accions. I això és important reconèixer-ho, perquè ens estalviaríem aquest mal costum que tenim de dir és evident, això, en la política, és evident, el 99% de vegades no és evident. Ni és evident, ni és clar, ni és raonable, ni n'estem certs, ni res, però ho reforcem. La raó és una invenció moderna, perquè tot plegat fa 1 milió d'anys que corre per la Terra, posem per cas, i per tant, en el món animal és una anècdota. És d'esperar que la representem una mica millor del que ho fem, perquè ho podríem representar una mica millor del que fem, aquesta capacitat, però és moderna. En l'experiència humana, raonament i emoció funcionen junts. És més, Damasio, un gran neuròleg portuguès, que està als Estats Units, etc., que és doctor honoris causa de la Universitat Ramon Llull, etc., doncs aquest diu que la raó sense assistència emocional no funciona bé. O sigui que allò que diem nosaltres, no, ara, siguem raonables, malament. Si només som raonables, malament. Perquè hem de ser raonables assistits emocionalment, per ser humans. No hi ha els superhumans, que són els raonables, i després la tarregada, que som els altres. Només hi ha humans quan són gent que integra, persones, que integren l'emoció i la raó, d'una manera que no es poden distingir. Veieu que en aquest punt, a sota dels dos quadres aquest, hi poso aquí la paraula amalgama o aleació. Utilitzo això perquè és una imatge que a mi m'agrada. L'aleació, sabeu que és la barreja de 2 o més metalls per constituir una nova estructura metàl·lica amb característiques diferents. És el cas del bronze, per exemple, no? El bronze hi ha ferro, hi ha crom, depèn, fins, barregen diverses coses, i el resultat és una nova estructura metàl·lica. Els metalls constituents no han alterat químicament la seva estructura, segueixen sent el que eren, però es coordinen de tal manera que donen una nova funció. En el cervell humà passa una cosa que es podria relacionar amb aquesta. Emoció i raó
es barregen de tal manera que donen una nova estructura, que és l'estructura emocional i raonable, i és allò que ens fa humans. Per tant, no és la raó pura que ens fa humans, és l'emoció més la raó, a veure, amb un sòcol, sobre un sòcol de pulsions de vida, que són les que he comentat abans. Tot això, l'humà és tot això. I no hi ha cap experiència humana que pugui dir-se que es fa al marge total de cap d'aquestes dimensions. Això és important en l'educació. Després ve el fet que cada un fa el que pot amb aquesta complexitat. Per això deia que aquest petit quadre intenta donar una versió integradora del que podem dir que és la ment humana. I integradora, cada un que faci el que pugui, que faci l'aleació que li sigui possible entre tots aquests elements. Però, és clar, per exemple, ara em fico en un jardín, diu en castellà, no? Perquè jo no conec a fons de l'educació, de les dificultats, però, per exemple, és obvi, és conegut per tothom, que certes deficiències de tipus mental o orgànic en el cervell, etc., es caracteritzen per una determinada importància del món emocional en la conducta. Això es veu molt en determinades situacions d'aquest tipus. Aleshores, el món emocional agafa una importància que ens sembla, diguem, excepcional o més forta en relació a altres maneres d'integrar tots aquests aspectes. O, per exemple, en situacions que ja no assignaríem el que en diem deficiències mentals, etc., sinó al món de la patologia, doncs hi ha situacions en què les pulsions es converteixen en unes situacions habitualment dramàtiques, on un individu pot recórrer a assassinats o coses d'aquestes que ens sorprenen, com pot ser que uns pares maltractin el seu fill, o surt de tant en tant als diaris. Bé, doncs s'ha descomposat la integració. O de forma habitual perquè aquesta persona és caracteriològica, o de forma puntual perquè es porten conductes que no... Deixeu-me posar un exemple. Estem lamentant en la nostra ciutat, però això passa tot arreu, doncs que en determinats moments hi ha gent que perd l'ascendència, que dèiem, i ens clava una punyalada amb un altre i no l'ataca, fa una estructura conductual violadora, coses d'aquestes. Evidentment, això és una desestructuració de tot aquest món. Però, esclar, aquestes desestructuracions, a veure, quan tothom està semiborratxo, sabeu què vull dir, no? Es reuneixen gent que estan tothom semiborratxos. I vinc a la música que té una certa tendència a alienar, sobretot certa música, que això ho tenim comprovat amb el cervell, etc. Home, són ganes que passin coses, I això no és cap justificació, és una observació. Els pagesos de sempre diuen qui no vol pols que no vagi a l'era. Ara ja sé que això ho puc dir aquí i no ho diria per la ràdio, perquè aquest senyor ja sé que dirà justificar, no justifico res, òbviament, no? Però, esclar, cal ser serè sobre la justificació. Per exemple, ara diuen el port olímpic s'ha de regularitzar, l'Ajuntament ha d'intervenir. Home, ja era hora. Però què és el que s'ha d'intervenir? Home, s'ha d'intervenir que no hi hagi un seguit de gent de matinada que estigui drogada, no solament amb alcohol, no dic borratxo, sinó amb cocaïna, amb altres coses, etc., amb amfetamines i tot això, i no reunir allí tot de gent en aquestes condicions perquè allí passarà alguna cosa. I això no és ni ser llest, ni tonto, ni res, és tenir una visió. Per què? Perquè es desestructura l'experiència de la persona i l'experiència de la persona s'ha de cuidar. Com s'ha de cuidar? I ara me'n vaig al pis superior. I ara no m'allargaré gaire més.
Veieu que al pis superior hi poso cervell social. Què vol dir això? Això és uns estudis, avui es fan amb molta profunditat, que intenten estudiar aquest cervell que ja és prou complex, què li passa quan entra en relació, què li passa des del punt de vista orgànic i fisiològic i funcional, etc. Quan entra en relació, perquè esclar, entrar en relació, i l'educació sempre, com deia abans, és entrar en relació, doncs comporta unes alteracions específiques. Què ens passa als humans? Que vivim en un misteri, no sabem on som. Vosaltres, en fi, l'altre dia tinc una mica d'insomni, suposo que no revelo res, oi? Esclar, quan es fa gran, doncs a la nit, i a les 4 de la matinada, no sé què, a veure, poso una mica la ràdio, i l'altre dia vaig posar... Hi ha una ràdio, que em sembla que és la Nacional d'Espanya, que a aquelles hores, que suposo que no les escolta gairebé ningú, fan un programa molt interessant de ciència, que se'n diu Hombros de Gigantes. I preguntaven a 2 astrònoms, no sé on, un de Canàries, aquests que hi ha, i la noia que els hi preguntava, que era una locutora, li diu, escolti, vostès que venen de les estrelles i totes aquestes històries, no? A veure, quantes estrelles hi ha a la Via Làctea? Li va preguntar a un. Diu, home, no ho sabem ben bé, però vaja, uns 100.000 milions. I li va dir a l'altre, i quantes vies làctees, galàxies, pensen que hi ha a l'univers? Diu, home, el que veiem, perquè clar, el que veiem, el que no veiem, no sabem què passa, però allò que veiem, considerem que hi ha uns 50.000 milions de galàxies, cada una d'elles amb uns 100.000 milions. Ja em vaig a dormir ràpidament, és lògic. No sabem on som. Aleshores, els físics els agraïm la funció que tenen d'intentar explicar-ho, això. Això no s'explica, Hi va haver un capellà belga que es deia Georges Lemaitre, que es va inventar el Big Bang, que això ho sap poca gent, La gent es pensa que el Big Bang el va inventar el Hawking. El Big Bang el va inventar un astrònom belga, que era capellà, que es deia Lemaitre, que era molt amic de Pius XII, jo me'n recordo d'aquest senyor, perquè encara me'n recordo de les fotos en què aquest senyor estava saludant a Pius XII, hauria de ser als anys 40 i pico, i es va inventar això del Big Bang, que és un bon invent. Té gràcia. I en els càlculs, en els físics, els hi surt. En paper i llapis, I algun ressò que troba de tant en tant, que diuen que és el ressò d'una explosió que es va fer fa 14.000 milions d'anys. Perquè aquests 50.000 milions de galàxies diu que fugen unes de les altres, això també ho explicaven aquests, i deien que la nostra galàxia fuig, diguem-ho així, de les altres a uns 40.000 quilòmetres per segon. Enteneu alguna cosa, no, Per tant, tots vivim en el misteri. Això ja ho deia Einstein, i no és sospitós de ser pàrroco d'una parròquia. Deia, el misteri és lo fonamental de la ciència. Bé, com que el nostre cervell és limitat, suposo que no ho dubteu. El nostre cervell és limitat i vivim en el misteri, hem d'intentar posar ordre. A veure si ho entenem. I aleshores fabriquem sistemes simbòlics, que són una meravella. Fem filosofia. Quantes? Totes. Fem ciències. Quantes? Totes. Les anem variant. La ciència va variant els seus punts de vista, perquè va trobant noves coses. La genètica, des que hem descobert, jo vaig fer genètica, des que hem descobert l'epigenètica se'ns n'ha anat el model en l'aire i ara estem buscant coses noves, a veure si tenim un model que ens tranquil·litzi una mica més. Les
estètiques, a veure si ho trobem bonic, perquè si ho trobem bonic serà més llevadero. No és que canviï gaire la cosa, però dius, home, sí que és bonic, vale, aleshores, pues mira, les espiritualitats, a veure si sé qui sóc jo, i d'altre te pego. Abans ho fèiem en la tradició cristiana, des de la carmelitana, la benedictina, la ignaciana, no sé què, doncs tots començaven a veure on som, no? Ara a la gent això no li agrada gaire i hem llevat la budista. Bé, és igual, l'intent és el mateix. A veure si sé on soc, a veure si sé on vaig. A veure si tot plegat té to personal i li puc dir bo. I aleshores apareixen les religions, que fonamentalment han de fer això. Passa que a vegades no ho fem amb gaire gràcia, però hauríem de fer això. Que aquest misteri té nom i ens hi podem acollir. Això ho diuen les religions. Les espiritualitats no hi arriben amb això, perquè les espiritualitats estan centrades només a veure si jo soc així, si soc així, si em puc millorar, si no em puc millorar. Això és una funció típica de l'espiritualitat. La religió fa una revelació. És a dir, a pesar de diré una cosa interessant, que aquest misteri és bo i t'hi pots acollir. Carai, tant de bo, no? Estem en això. Esclar, veieu que aquests sistemes simbòlics ens aguanten des de dalt. Això educativament és central. Per tant, un mestre pot ser neutral? No. De cap manera. Un mestre ha de ser exhortador, ha de ser una persona que trameti entusiasme. Esclar, perquè ara t'explicaré com és la vida. Bé, ja ho sé, i només em dius això? Un mestre ha de dir més coses, no? Ha de seduir. Un mestre ha de ser un seductor, respectuós, evidentment, i que conegui la trama, per no enredar-la. A vegades podríem enredar-la més que facilitar-la. Però un mestre ha de ser un seductor. Aleshores, clar, entre un cervell limitat, un món que és un misteri, una societat que ens manipula o no ens manipula, fa el que sigui, etc. Aquí tenim l'educador que intenta aguantar el tipus i seduir. Sabeu que per un mestre, quasi tan important com saber allò que ensenya, que això és molt important, és important que estimi allò que ensenya, perquè si no ho estima, ho farà molt malament. Això és la primera garantia. Si no ho estima, ho farà malament. Ara posaré de professor de música un senyor que expliqui Bach i li faci fàstic Bach. No, que plegui. Que plegui, no? Perquè ho farà malament. I que això pot dir qualsevol altra cosa, de geografia, que li agrada la geografia, etc. Veieu, doncs, que el tractament del Monsieur Toussaint, que diuen els francesos, tot s'aguanta des de dalt. I des de dalt és quin sistema simbòlic transmetrem en els alumnes. Jo aquest tema, per exemple, en el cas de l'educació especial, em pregunto, perquè no ho sé, i no les moltes coses que no sé, em pregunto el tema dels sistemes simbòlics, com funciona l'educació especial, perquè deu funcionar amb algunes peculiaritats, que com dic no conec, però que ja les deveu tenir presents vosaltres, no? Però, per exemple, suposem, en el món espiritual o religiós, la importància del món emocional, que potser en altres contextos mentals no té tanta preeminència sobre el món, suposem, reflexiu o argumentatiu, sobre, etc., sobre Déu, perquè, per exemple, Déu pot ser objecte d'una argumentació de tipus lògic, o pot ser objecte d'una... La noció de Déu pot ser objecte d'un accés tipus emocional.
i tothom té les dues, els que tenen accés a la idea religiosa, doncs tenen els dos accessos oberts, i uns ho fan d'una manera, uns altres ho fan... Abans he citat Descartes, que seria el model potser més lògic, l'altre he citat Pascal, que seria més el model emocional, el cas de Pascal, etc. Veieu, doncs, que aquest treball sobre el cervell social és absolutament fonamental. I ara acabaré amb 3 petites notes a partir també d'aquí. Veieu que en el centre del quadre hi diu una cosa que diu hemisferis processadors. Bé, faig al·lusió a aquest tema perquè també es treballa molt des del punt de vista neurològic. Tenim 2 hemisferis, tenim la impressió que són com 2 processadors en paral·lel. La realitat és la mateixa, però sembla que a l'hemisferi dret, estic parlant de les persones dretanes, perquè en les esquerranes no és tan així, però bé, sembla que, en fi, tot és molt complicat, però bé, en les persones dretanes l'hemisferi dret més aviat fa el tractament de tota la informació des de punts de vista holístics, artístics, etc., globals, mentre que l'hemisferi esquerre fa un tractament des del punt de vista analític, etc. El que passa és que l'hemisferi esquerre té el llenguatge, perquè el llenguatge en els dretans està sobretot en l'hemisferi esquerre, i les funcions de l'hemisferi esquerre tenen accés més fàcil al llenguatge, i per això tenim la il·lusió que som raonables. L'altre hemisferi treballa a l'ombra i ens fa la punyeta. Ens fa la punyeta inconscient, diguéssim. I aleshores passa allò que quan Pere parla de Pau diu més coses de Pere que de Pau. És el que diem moltes vegades. Per tant, veieu que el tractament hemisfèric, aquí sabeu que inclús pedagògicament s'han fet moltes propostes de treballar, educar amb l'hemisferi dret, amb l'hemisferi esquerre. Segurament hi ha exageracions, però en termes generals hi ha una certa base neurològica per insistir en això. I els 2 altres comentaris amb els que acabo els teniu als extrems del quadre. A l'esquerra hi teniu la paraula inconscient. La major part del que ens passa en el nostre cos és afortunadament inconscient, perquè si no pararíem bojos. Imagineu que haguéssim de ser conscients del control de la respiració, del cor, del control de les hormones, de les glàndules suprarrenals, del fetge, del pàncreas, de la digestió... Per tant, la consciència de tot el que ens passa en el cos, la consciència deu ser una 100.000èsima part. Per tant, hi ha 99.999 fenòmens que són inconscients i d'aquests un que és conscient de tant en tant. I això és el que en diem la consciència. Per tant, és clar que l'inconscient sigui important no és estrany, perquè l'inconscient ens dona moltes coses que pesen en la nostra experiència, encara que no ens sembli que siguin importants des del punt de vista mental. Per exemple, el dolor. Quan ens fa mal una cosa és una llauna, i és una llauna mental. I és clar, el dolor és mental, clar, és cerebral, és mental, és un misteri el dolor, per la neurologia, perquè hi ha tantes classes de dolor, etc. Esclar, aleshores, tot aquest món d'allò que és conscient i inconscient a la nostra vida és molt difícil, però mereix una certa anàlisi, sobretot del protagonista, en aquest cas del mestre, per estar atent al que en ell pot ser inconscient. Jo vaig tenir, deixeu-me acabar amb l'anècdota, fa molts anys, i potser ja no podeu identificar qui era. Hi va haver un regidor de la ciutat de Barcelona, que era catedràtic de la Universitat de Barcelona, quan jo era alumne, per tant estic parlant de fa molts anys, i el tenien de professor. I era regidor i va ocupar a les regidories de Barcelona mercats, cementiris, etc. Anava canviant de cartera, diguéssim, no? I una vegada a classe hi havia una certa, eren classes petites, hi havia una certa confiança. Escolti, doctor X,
vostè entén de tot, no? Perquè... I va dir, bueno, no és que entengui de tot, és que m'agrada remenar cireres. O sigui, ell va dir, a mi el tema de la regidoria m'és igual, a mi m'agrada manar. I vaig pensar, aquest senyor té accés a l'inconscient. Clar, era un bon analista d'ell mateix. Perquè clar, un que està en una regidoria, en principi va dir que li agrada servir, és el que diem tots, però no agrada malament. Però bueno, potser sí, però cal veure. Per tant, una anàlisi de l'inconscient. I a la dreta us poso top-down i bottom-up, no? Perquè l'última pregunta que ens podem fer és, per enfrontar-nos amb aquest folló, deixeu d'utilitzar la paraula, doncs això com es pot fer, no? Bueno, es pot fer de moltes maneres, no? La gent senzilla en té molts d'aquests recursos, no? Jo me'n recordo d'una senyora d'aquestes que estaven en una casa, que tenien molts fills, i era una andalusa que li havien matat els nacionals, els anomenats nacionals, li havien matat el pare, era granadina, havia vingut a Barcelona, una dona sense especial educació, però amb una sensibilitat mental, que era un geni. Aquesta senyora estava en una casa amb 10 fills i formava part de la família. I quan els fills ja anaven lius per tot arreu i tot el que passa en una família així, ella sortia al balcó i deia, Manuel, baja! Invocava Nostre Senyor perquè li arreglés. Manuel era... A Granada es veu que al nen Jesús li diuen Manuel, bueno, que està ben dit, no? Manuel, baja. Esclar, aquesta senyora tenia un món simbòlic perfectament estructurat, saps? Feia un tractament de la seva impotència en relació a les seves imaginacions, etc. O sigui, hi ha una acció sobre el propi món mental que és agafar els simbolismes i que ens treballin, que ens aguantin. Això és el que fa, per exemple, quan una persona fa una meditació amb un mantra que tingui un determinat contingut. Agafa un contingut mental i procura convèncer-se'n. O, per exemple, aquestes meditacions laiques que es fan molt avui, no? Hi ha un Hubert Reeves, un gran astrònom, que proposa meditacions laiques i en té una, que és a la dutxa, que està molt bé. Diu, em poso a dutxar-me, cau l'aigua, etc. I vaig pensant, aquesta aigua va ser generada un mig minut després de fa 14.000 milions d'anys, quan es va fer el Big Bang. I després ha passat allò, després ha anat a la Terra. Bueno, i aleshores s'explica una mica ell mateix. Això és agafar el top-down, des de dalt, o bé el bottom-up, des de baix cap amunt, que és el que fa, per exemple, el budisme zen. En què consisteix? Segui. Els budistes zens durs diuen, ensenyi'm, segui. I què més? Doncs segui. I ha de durar molt això. Depèn de quan estigui il·luminat. Quan tingui molta pau, pot durar 40 anys, pot durar uns mesos, depèn. Vostè segui. Això és bottom-up. Començo a veure si em poso tranquil jo mateix, respiro fondo, que això és important. Tot això és bottom. Des de baix intento aclarir el món mental. O des del món mental m'intento aclarir a mi. Això que està passant no et posis nerviós, ja passarà, perquè treballo els símbols per veure si m'aclareixo. Bé, són dues maneres de treballar, les dues estan molt formen part de l'educació i per això a les escoles avui hi ha una certa tendència, sempre hi ha sigut, però avui es formula una mica més, de dir, a veure, ensenyem una mica la canalla a meditar, si posem una música que estigui bé, o bé fem un treball de com hem viscut no sé quin tema i aleshores, etc. Aquests, recursos que són propis. Bé, doncs això és la pinzellada que jo volia donar. Com veieu, no és que sigui específicament adaptada
al món de les persones que tenen deficiències o al món de l'educació especial, etc. Però com que us deia, us evocava allò del Me Too, jo també sóc una mica especial, tots som una mica especials, entendre la complexitat i saber-la treballar, si podem, em sembla que són dos objectius, entendre la complexitat d'Israel, són dos objectius molt importants en tot tipus d'educació i, evidentment, també en el cas de l'educació especial. Doncs ho deixo aquí i seguim. Moltes gràcies, doctor Ramon Maria Nogués. Bé, amb tot aquest recull de misteris, segur que han sorgit molts dubtes, moltes preguntes. Ara, com us he explicat abans, jo baixaré aquí baix, recolliré totes aquestes qüestions que tingueu i els hi passaré a l'avant. Així que iniciem el moment de diàleg. Aneu traient papers i bolis. Bé, mentre el Biel fa aquesta tasca, m'ha semblat superinteressant, doctor, tota aquesta conferència. I a mi, personalment, no sé si a tothom, m'ha fet sentir superpetita dins una escola, que ja és petita, però clar, amb els misteris, amb tota aquesta informació del cervell, que és d'un cervell, però nosaltres en tenim molts dins l'escola, a mi personalment m'ha fet sentir com, mare meva, quina feinada. I crec, no sé, que segurament si els mestres tinguessin més informació de tota aquesta composició d'un cervell, en tenim, potser algú ha llegit més, algú ha llegit menys, però crec que podríem fer més bona feina si tinguéssim un aprenentatge més profund del funcionament del cervell. És el que m'ha vingut. I també deia, pensàvem, estàvem aquí el Biel i jo escoltant i donant-li voltes al que deia, les escoles d'educació especial normalment ens centrem molt perquè és el que ens trobem en aquesta part emocional, que el raonament a vegades sí que va darrere, però l'emocional moltes vegades ho parlem, als claustres ens és com el fre perquè el raonament entri. Llavors hem de dedicar moltes hores a la part emocional per a aquest alumnat, calmar-lo en aquell moment que estigui, poder-lo tranquil·litzar i a partir d'aquí podem entrar en el raonament. Acostumem a treballar així. Esclar, la primera cosa que deies em sembla que és una bona experiència, tenir consciència de la complexitat. El que passa és que això no ens ha d'espantar, és així, perquè el que és complex, la ment, segurament és el més complex que existeix. És complex tot, però la ment també és complexa. Ara, com sabeu molt bé, davant d'una situació concreta, un pot dir m'espanto o dir això és un repte. Són les dues situacions clàssiques davant de l'educació i davant de qualsevol, però l'educació és un bon exemple, no? Convé no espantar-se perquè si no seríem mals educadors, sinó més aviat procurar-ho entendre com un repte, no? Per exemple, en el cas de l'educació especial, tradicionalment, o almenys anteriorment, etc., hi havia una certa manera de no entendre-ho, no? Que era donar-ho per perdut. Això s'ha acabat, afortunadament, no? I avui tant els mestres, els educadors, com els psiquiatres, els psicòlegs, etc., clar, no hi ha ningú que digui això, bueno, si és un mal professional, sí, però no hi ha ningú que digui això s'ha d'anar per perdut. Al contrari, diuen, a veure, d'aquí com podem avançar, no? La resiliència, i tots els termes aquests. Sí, ens espantem, però res, dura 2 segons, tirem endavant. Exacte. Jo sempre dic que, ho dic en sèrio, l'educació especial a mi m'impressiona, perquè em sembla que no ho faria bé. Tinc una certa... Però admiro a les persones que no s'impressionen en el sentit d'espantar-se per aquestes coses, sinó diuen, no, fiquem-nos-hi i fem-ho bé. És tot un repte, sí. Doncs si li sembla, li vaig passant que ja estan arribant aportacions dels mestres d'aquí baix. Diu, des del punt de vista de les neurociències, quins són els errors més freqüents que tenim els docents? Això ens anirà bé a tots, saber quins són aquests errors. A veure, les neurociències, des de fa uns anys, la gent, en general, la societat, espera que li expliqui moltes coses.
n'expliquen moltes menys de les que esperaven que expliquessin. I l'educació és un cas concret d'aquesta situació. Hi va haver uns anys que ara sí que quan hàgim tingut totes les fotos del cervell del dret i del revés, doncs descobrirem si hi ha una norma única per afrontar tals situacions. Això de moment no es troba i les indicacions educatives que es poden derivar de les neurociències són pobres, encara que hi ha pistes, però en general són pobres. Sí que porten a unes reflexions que ja són antigues, però que avui s'han posat sobre la taula, que són l'interrogant que tenim davant de qualsevol judici del que està passant a una persona. Per exemple, el dubte de si una persona és dolenta o pecadora, és a dir, o malalta. Si una persona és dolenta o malalta, això no hi ha manera de saber-ho. Aleshores, hi ha un tema que és, des del punt de vista docent, no és molt, però des del punt de vista social és molt important, que és si el delicte es pot judicialitzar. Avui ens queixem que es judicialitza la política, ja sabeu, no? Des del punt de vista neurològic, nosaltres ens preguntem si es pot judicialitzar tot delicte. I si és un malalt? Bueno, ja hi ha uns pèrits que ho mirin, però és molt complicat aquest tema. I cada vegada hi ha més indicis de que els delinqüents són malalts. Però clar, la societat se n'ha de defensar d'això. S'ha de defensar. I aleshores la solució fàcil és dir els delinqüents tots a la presó. Però clar, hi ha una reacció normal, a més, si ens en podria parlar molt, que és dir, veure, la persona que està a la presó el que hem de procurar és que no hi hagi d'estar i que en surti. Primera, perquè a lo millor és una persona que té unes deficiències i aleshores hi ha uns serveis tècnics cada vegada més fins i cada vegada més siguis, si sou països civilitzats, on intentem fer això. Esclar, això a l'escola també passa, no? Aquest nen és un trasto, aquesta paraula vol dir moltes coses i sovint equivocades, no? No faràs res en la vida, coses d'aquestes, en virtut de què? Això ho aclareix les neurociències? No gaire. No tenim solució, doncs. No, afortunadament. Aquí hi ha una altra que perquè si no hi hauria una dictadura científica dels neuròlegs, Cuidado. Aquí hi ha una altra pregunta que també ens pot ajudar a tots, que diu, arran dels nous coneixements que tenim sobre el funcionament dels nostres cervells, quines són les transformacions que haurien de fer les escoles per aprofitar-les, per aprofitar aquests nous coneixements? Podem fer alguna transformació, alguna altra manera de... A veure, aquí sí que hi ha coses que poden ajudar, no? Em sembla, en aquesta perspectiva. Per exemple, abans citava ajudar a la canalla, l'edat que sigui, perquè això es pot fer a totes les edats, no? Adquirir consciència del propi funcionament mental. Això sí que és important i és una de les coses a les que l'anàlisi de la neurologia moderna ha donat lloc precisament perquè constatar la complexitat. Aleshores, tenir consciència d'aquesta complexitat és un exercici que em sembla que pedagògicament és rentable. Jo ho deia a propòsit, per exemple, de fer al nivell que sigui, perquè clar, al nivell depèn de l'edat de la canalla, però com hem viscut tal tema, que això ho feu, no? No què ha passat, que això el que ha passat és... Com ho he viscut jo, el que ha passat? Que això, de fet, és una anàlisi de tipus psicològic, no? Però això sí que la neurologia troba que és un bon recurs per adquirir consciència d'un mateix. Això és un exemple, no? I em sembla que aquestes coses sí que es poden... O, per exemple, la discussió conseqüent d'aquest tipus d'exercicis, la discussió que es pot fer per intentar solucionar el tema del que es parli, per exemple, no?
l'exclusió d'una persona, un desastre que ha passat, com he viscut jo, no sé quantos, etc. Aquí, relacionat amb això que diu, pregunten per què no sabem gestionar la discrepància. Perdó? Per què no sabem gestionar la discrepància? Una mica això últim que ha portat. Això és molt complicat, Per què? A veure, jo penso que la discrepància és difícil de processar en la mesura en què hi ha unes actituds emocionals no analitzades. Quan es produeixen aquestes estructures emocionals no analitzades, aleshores la discrepància es converteix en una barrera. I això, per exemple, ha passat, ara ja no passa, però no passa tant, ha passat en l'ordre religiós, per exemple, en la societat d'abans. Aquest és d'una altra religió, a veure si li podem trencar els vidres. Això ja no ho fem, perquè hem après que hi havia un nivell d'anàlisi, hem procurat que hi hagués una anàlisi, aquí intervenia la raó, que treballava amb l'emoció, per veure que les religions no haurien de ser enemigues, sinó col·laboradores, per exemple. Ara això ho tenim difícil en l'ordre polític. És un exemple que tenim en el nostre país. És molt difícil parlar entre, no sempre, però és bastant difícil parlar entre persones que, posem per cas, siguin nacionalistes, independentistes o no independentistes, posem per cas, no? Per què? Perquè no es discuteix la independència o la no independència, sinó la meva percepció de la independència. Aleshores, treballar el món emocional aquí podria ser una ocasió de gestionar una discrepància que és lícita, però que, esclar, es converteix en una enemistat o una impossibilitat perquè el món emocional no tolera gestionar-la. Per tant, crec que ja ens està responent, però aquí, en aquesta pregunta de si creu necessari guiar les emocions de l'alumnat, o sigui, el fet de guiar aquestes emocions és una tasca essencial del professorat, entenc que... Sí, jo crec que sí, que és una tasca, sí. A veure, com l'altra també, clar, també és una tasca molt important ensenyar a raonar. Hi ha gent que no raona, que no sap raonar, que en fi, a la lògica aquella que havíem après de la filosofia al batxillerat, i després la lògica filosòfica normal, no? D'agafar la major i la menor i saber argumentar i tot això, hi ha gent que no ho sap fer, però això també s'ha de... Ara, és més fàcil ensenyar lògica que ensenyar control emocional. Això sí. I aquí tenim un altre que diu, en relació a la intervenció psicològica i pedagògica, els canvis produïts en qualsevol d'aquests àmbits, emocions, raó, conducta, produeix canvis en la resta. Com identificar en quin aspecte incidir? En quin aspecte incidim? En l'acció educativa, diguéssim. Sí, entenc que sí. No sé si qui ha fet aquesta pregunta vol matitzar alguna cosa. Hi ha un primer i un segon, ho hem de fer tot alhora, hem de treballar sobre tots els aspectes de manera conjunta o podem... Saps? Sí, a bote pronto, se m'acut abocar la idea, que coneixeu també, que educar és un art. No hi ha, a veure, moltes altres coses també ho són, la medicina també és un art. No hi ha, segurament, no hi ha una ordenació canònica de què s'hagi de fer primer o després. Depèn de com ho capto, no? I l'educador, tenim una missió com a educadors, quan eduquem, que és fer-nos càrrec de la situació i adonar-nos de per on s'ha de treballar el tema, no? I això, com dic, és un art, perquè depèn de la persona, depèn del grup del que estic treballant, si és millor atacar en el millor sentit, pel món emocional, pel món del raonament, etc. Jo em quedaria amb la idea que és un art, no? I l'art, ja saps el que passa amb un pintor, quin color hi posaré aquí? Depèn, perquè un pintor no fa fotos, fa interpretacions, potser ho veu blau. Bueno, el conjunt ja veurem com quedarà.
Jo se m'acut aquesta resposta per indicar un eventual ordre d'intervencions. Bé, també tenim aquí què opina de la teoria de les intel·ligències múltiples. Bueno, que em sembla molt bé. A veure, és que ser intel·ligent ningú sap el que és. Així, per definir d'una sola manera. Aleshores, això de conèixer vol dir intentar agafar la realitat i ficar-me-la dins i fer-me'n jo una representació adequada. Com ho faig, això? Bé, ho faig agafant dades i sotmetent-les a un tractament, acompanyant-me de conclusions que hi han tret altres persones, que ho han pensat, que ho han analitzat, etc. Esclar, aleshores, el que faig jo és una elaboració interior. Però això ho faig a través de què? De les meves habilitats, i les intel·ligències són habilitats, no? I per això Gardner, quan va fer tota la seva teoria sobre les intel·ligències, és perquè es va adonar que la clau del coneixement que cada un adquireix del món depèn d'alguns estils que té cada un d'apropar-se a la realitat. Quan una persona és artista, veu una paret blanca i diu aquí hi ha uns colors, i veu colors. Per què? Perquè està acostumada a això. Aleshores, aquesta persona està entenent sota l'espècie del color el món que està vivint. Però si un no és tan artista veurà proporcions i un altre hi veurà el que sigui. Esclar, jo crec que la idea de les intel·ligències múltiples és aprendre que cada un tenim un vector directiu de la forma de fer nostre al món. I això hem d'aprendre a conviure, no solament a conviure, sinó que realment respectar la intel·ligència de cada un, l'estil de cada un, l'estil de ser intel·ligent, és el que dona lloc a genis moltes vegades. Per tant, jo estic molt d'acord, només la meva opinió no té cap pes aquí, però la idea de Gardner sobre intel·ligències múltiples em sembla una idea molt interessant i que en general ha acceptat més o menys tothom com una forma d'expressar la complexitat de la intel·ligència humana. Molt bé. Bé, de papers no en tenim més. No sé si amb aquestes últimes explicacions el doctor volia sorgir un últim dubte o aportació. Si no, ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies, ha estat superinteressant. Jo ara m'aniré a comprar un llibre de neurociència directament quan surti d'aquí. I moltíssimes gràcies. Home, ara hi ha un temps, perquè deixeu-me dir una última cosa per acabar provocant, no? M'he deixat una cosa amb tot això, no? La diferència sexual. Ara que està de moda el tema, el cervell del mascle, dic mascle i femella perquè no estic referint només homes i dones, sinó mascle i femelles, que això de ser mascle i femella és general en tota la vida, no? No són iguals, són diferents. Els cossos, evidentment, que són diferents ja, però els cervells també. Aleshores, avui, aquest és un tema molt maco i a més que està plantejat. A veure, la injustificadíssima marginació que ha sofert la dona històricament, entenc que mereixi una reacció aïrada. Ara, som diferents. Aleshores, actualment, a mi m'agradaria que la virtut de la igualtat, que és una virtut, la igualtat entre gèneres i sexes, respectés les diferències, perquè si no ens empobrirem. Ser diferents és una riquesa, a tot arreu, en les cultures, en les llengües, en l'art, a tot arreu ser diferent. Aleshores, en els sexes, ser diferent és una riquesa. Aleshores, per compensar la tremenda injustícia històrica, ara sembla que es diu que no cal ser diferents. I això, per mi, com a biòleg, és un disbarat. Trobo que ser diferent té molta gràcia. Bé, això ara no ens hi fiquem perquè seria llarg. Entraríem en la ideologia de gènere, etc., que és un tema molt bonic. Molt bé. Moltes gràcies.